Hi ha maltractaments invisibles envers la gent gran? Us explicaré una història. La Maria vivia amb el seu fill, el seu marit, i la seva mare, vídua, en una llar unifamiliar. La Maria tenia cura de la seva mare i aquesta llar, aquest habitatge, tenia algunes barreres arquitectòniques, uns graons abans de poder accedir a la casa. Cada matí, quan s'aixecava, anava a veure la seva mare, la rentava, la pentinava, li preparava tots els àpats, l'ajudava a prendre'ls i a la tarda seia amb ella a veure la televisió mentre cosia. La Maria estava molt satisfeta de com tenia cura de la seva mare, però el que no havia pensat la Maria és que la Carme, que així es deia la mare, romania tot el matí al llit i, a més, per evitar que tingués algun perill en caure per les escales, no li permetia que sortís fora de l'habitatge. Aleshores, ella no s'havia plantejat mai que això podia representar un maltractament, perquè havia tingut en compte el que pensava la seva mare. La Carme li havia preguntat si volia quedar-se tot el matí al llit, li havia preguntat si no volia sortir de casa durant anys i conviure i compartir amb d'altres persones que no fos la família. Possiblement sabem quina seria la resposta que ens hagués donat la Carme i segur que la Maria no pensava que li estava infringint un maltractament, ans al contrari. El maltractament envers la gent gran és un d'aquells temes dels que només es veu la punta de l'iceberg. Segurament, alguns dels maltractaments que ara definirem són clarament perceptibles, però n'hi ha d'altres que queden invisibilitzats. Hi ha diverses definicions sobre maltractament. A mi m'agrada especialment una, que és la definició de Toronto, de l'any 2002, en la que s'inclou una cosa que crec que és interessant, que és el deixar de fer. I l'altre és el nivell de confiança que s'estableix entre la víctima i la persona que infringeix el maltractament. Quins serien els tipus de maltractaments que es poden infringir a la gent gran? Doncs el físic, el psicològic, l'econòmic, el sexual, l'abandó, la negligència i la vulneració de drets. Segurament és interessant veure per cadascun d'ells alguns exemples de quins serien els senyals d'alerta. El maltractament físic és clarament identificable. Tenim maltractament físic quan vegem cops, morats, el maltractament psicològic o emocional, quan percebem que hi ha negació, insults, amenaces. Pel tema econòmic, tot el tema relacionat amb els moviments bancaris, la disminució del patrimoni, els canvis testamentaris de darrera hora. Pel que fa al maltractament sexual, podem veure hematomes als genitals, l'aparició de malalties venèries, i aquí hem de parar un moment per reflexionar sobre una cosa que potser no ens hem plantejat. Quan afirmem que la gent gran no té dret a la sexualitat, estem infringint també un maltractament? La negligència es dona quan observem que hi ha una malnutrició, una manca d'higiene, o, per exemple, l'absència de pròtesis quan són necessàries, doncs en els aparells odontològics o els auditius. Finalment, la vulneració de drets, que implica la manca de respecte envers la llibertat i la intimitat, la vulneració de la correspondència. Per exemple, no preguntar a les persones com, amb qui, on volen viure. Tornem una altra vegada al cas de la Maria i la Carme. Si reflexionem sobre el nostre entorn més llunyà o més proper, ens n'adonem que podem percebre algunes d'aquests maltractaments.
N'hi ha, com dèiem, que són més visibles i que clarament els podem veure, i n'hi ha que estan més invisibilitzats. Però entre tots hem de ser capaços de fer-los sortir a la llum. I entre tots hem de ser capaços de poder-los combatre'ls. Ens comprometem a passar del maltractament al bon tracte? El Mark Twain ens deia: les arruques indiquen allà on hi ha estat un somriure. Fem que les nostres persones grans tinguin moltes arrugues relacionades amb molts somriures.